Sílvia Catot. Bona tarda. Primer dir-vos que estic molt contenta que tornem a trobar-nos, que coincidim autoritats, companys i familiars en un acte com aquest que semblava que estava molt lluny tornar-lo a fer. I veure desfilar nous togats i veterans ha sigut una cosa que ha estat molt bé i estic molt contenta. Se li atorga la donació de Sant Raimon de Penyafort a l'entitat El Mirall, que és una entitat, per als que no la conegueu, sense afany de lucre, que comença el 2018 a les Franqueses, i té una àmplia experiència en l'activisme social i el feminisme d'acció. Com a objectiu volen contribuir a la transformació social per l'erradicació de les violències masclistes, basat en l'educació, cooperació i atenció directa a les persones. Per aconseguir-ho, realitzen diferents activitats, no només de manera independent, defensant les seves pròpies idees, sinó també col·laborant amb diferents administracions i entitats, altres tipus d'entitats. Valorem, sobretot, a l'hora d'entregar aquest premi, la vostra empenta, tant a nivell, perquè amb pocs recursos, la veritat és que feu moltes coses, que sí. Heu aconseguit tirar endavant nombrosos projectes amb molt de calí i amb molt d'esforç humà, perquè no sou gaires. I sempre tireu endavant tots aquests projectes, i aquests projectes amb una empremta que és molt característic vostre, perquè treballeu des del cor i des de les fermes conviccions defensant aquestes idees que teniu molt clares. Per aquest motiu volem agrair-vos la vostra dedicació incansable, la implicació a nivell personal i la vostra lluita, i us animem a que seguiu endavant en aquesta línia. Moltes gràcies. Gràcies. Aquest donatiu, rebut en aquests moments de crisi econòmica i social postpandèmia, significa molt per a nosaltres, ja que es converteix en vida i equitat per a moltes persones. Aquesta aportació econòmica es traduirà en recursos per a continuar desenvolupant les nostres accions de sensibilització i conscienciació a través de la coeducació i actes reivindicatius que duem a terme. Les integrants i col·laboradores de l'associació Mirall Feminisme d'Acció Social estem fermament compromeses en l'erradicació de totes les expressions de violències sexistes i LGTBI-fòbiques i volem agrair-vos aquesta aportació pel vostre reconeixement. Rebre des del Col·legi d'Advocades i Advocats de Granollers, Vallès Oriental una donació significa molt més que una aportació econòmica. Per a nosaltres té un valor simbòlic més profund i està relacionat amb la vostra praxis professional, ja que des de la nostra mirada aquesta acció exemplifica un pas important de construir una cultura judicial estereotipada, androcèntrica i masclista. Per a nosaltres és un valor cabdal que les i els professionals del món jurídic incorporin la perspectiva de gènere, les anomenades ulleres violetes. Repensar les vostres pràctiques donarà lloc a intervencions quotidianes on es posi al centre la cura a la vida, creant un posicionament ètic, polític i professional que permeti revertir les situacions de dominacions i opressió que patim les dones i altres col·lectius vulnerables en l'àmbit institucional i en el conjunt de la societat. Per experiència que hem adquirit a través de l'acompanyament a víctimes de violències masclistes, podem afirmar que les accions del món judicial, les omissions de les autoritats, la gestió actual de les institucions retarda, revictimitza, obstaculitza o impedeix en molts casos l'accés de les víctimes als recursos públics i a l'exercici dels drets que reconeix la llei. Per això, vosaltres
oferint un acompanyament i orientació jurídica en perspectiva de gènere, lliure d'estereotips i que tingui en compte les diferències, accepti i valori la diversitat de manera interseccional, afavoriré l'empoderament necessari i tan desitjat de les víctimes. Gràcies. Ara donem la paraula a la diputada Magda Pérez en record dels companys que han traspassat en els últims 2 anys.